que hi ha gent que a lo millor que sou nous, etc. Estem ara a l'Institut d'Estudis Catalans, que és una institució que es va crear el 1907 i tant de ciències com de lletres han passat moltes figures de Catalunya, han passat per aquí. I l'Institut d'Estudis Catalans té 28 filials. I una d'aquestes filials és la Institució Catalana d'Estudis Agraris, que aquesta es va crear quan a l'any 76 hi va haver el Congrés de la Cultura Catalana, el debat d'agricultura i boscos va ser molt viu. I llavors es va dir que valia la pena continuar-ho i un grup de persones, i alguns ja perquè ara veig cares que en aquell moment van fer-ho, que es va crear una associació, Institució Catalana d'Estudis Agraris, i l'any 83 va passar a ser filial de l'Institut d'Estudis Catalans. Bueno, l'Institut Catalana d'Estudis Agraris actualment té 9 seccions diferents, unes d'agricultura, de ramaderia, la forestal, de protecció vegetal, de viticultura, d'estudis agraris, i cada una va fent les seves coses. I aquí precisament estem reunits avui aquí perquè l'Íñigo Rebollo, que és el que coordina la secció forestal, ja és el segon any que ha organitzat aquest fòrum, que jo crec que és molt necessari. El tema de la fusta és molt important. Estem en uns moments que es comencen a veure els brots verds que diuen que comencen a haver-hi sortides de la fusta, encara el preu no és com tenia que ser, però sembla que repunta una mica. I el que és molt important, el que ha fet ell, és reunir aquí a totes aquelles persones que poden donar sortida als productes del bosc i a la forma d'explotar-los, amb la mecanització, el tema de la biomassa, que ja és una realitat a molts puestos i que va més, tema de la comercialització. Jo el vull felicitar perquè ha muntat això. Penseu que aquí tot es fa a base de voluntarisme i creiem que el debat d'avui pot ser interessant. Llavors, sense més, l'Íñigo us explicarà una mica com té muntada la jornada d'avui. Bon dia. Moltes gràcies per venir a tothom. Sé que és un esforç i ja podeu veure que d'entrada ja molts de vosaltres us ha costat molt arribar i molts altres arribaran al llarg del matí. Abans de començar, res, dues o tres coses de logística. La primera de totes, dir-vos que la jornada està organitzada en tres blocs. Cada bloc vindran uns participants que ens exposaran una miqueta el que fan a les seves respectives empreses i posteriorment hi haurà un petit debat, col·loqui, si voleu fer preguntes o compartir alguna opinió. I com us he dit, són tres blocs. Després del primer en farem una pausa a cafè i a l'acabar l'últim bloc farem un dinar aquí a peu dret al claustre de l'IEC per poder parlar entre nosaltres, intercanviar opinions i contactes. En aquest sentit, si algú de vosaltres necessita una miqueta més d'intimitat o voleu parlar o intercanviar alguna cosa més que unes paraules, tenim una sala aquí al costat. Si voleu anar-hi, només m'aviseu i us portarem cap allà. A banda d'això, a l'hora d'inscriure-vos, us vam posar com una casella que deia, com es diu, llista de mails o alguna cosa així. A veure, no és que vulguem fer un mailing ni res per l'estil, el que passa és que el que ens agradaria és que en aquest fòrum tots els que assistiu sapigueu que ha vingut en el cas que després vulgueu intercanviar-vos o el correu o els telèfons. Llavors, us ho dic perquè és que pràcticament ningú ha posat aquesta casella. Si deixarem una llista a l'entrada, que la Marta, que la té allà, si us voleu apuntar, després la farem passar entre tots els assistents, simplement perquè sapigueu que ha vingut i si voleu vosaltres després contactar-lo, que tingueu l'opció. I per últim, el dossier que us han entregat amb la inscripció, hi ha al final una enquesta perquè valoreu una miqueta el que hem fet i si teniu alguna idea o algun tipus de recomanació per al fòrum de l'any vinent, serà benvingut. I sense més, m'agradaria ja cridar els primers ponents, que serien l'Ibert Tomàs, que és el tècnic de l'Ajuntament de Begues, el Raimon Mariner, que treballa a Comsaente Medio Ambiente,
y al Mario, que trabaja Ferrovial Servicios, que es del Departamento de Eficiencia Energética. Bueno, si voleu pujar, sisplau. Sí, sí. Bueno, llavors ja dono la paraula al Raimon, que bueno, us explicarà el que fan allí a Comsen. Aquí. Aquí. Ara? Sí. Bé, bon dia a tothom. Gràcies a l'organització en primer lloc per comptar amb nosaltres per aquesta petita jornada. A veure, jo us explico en primer lloc, què és el que fa l'empresa, on estic situat dins l'empresa, i després us donaré el punt de vista, que és el que em va demanar l'organització en aquest cas, sobre la situació actual de la biomassa per a la producció elèctrica, que és el que nosaltres fem, i també per a la producció tèrmica, i tenir una mica l'històric dels canvis que hi ha hagut en aquests darrers 3 anys, que són bastant importants. No? A veure, Comsaemte Medi Ambiente és una empresa del grup Comsaemte, que és la filial que agrupa els sectors de serveis urbans, de residus industrials, enginyeria d'aigües. Llavors, la divisió ITG, que és on estic jo, en principi feia projectes de construcció claus en mà d'instal·lacions de generació elèctrica amb fonts renovables, és a dir, fèiem doncs, la part d'obra dels parcs eòlics promoguts per l'empresa o per tercers clients. Fèiem instal·lacions de biomassa, fèiem cogeneracions industrials. En aquest cas, en l'àmbit de la biomassa, hem treballat en la promoció i construcció de diversos projectes de biomassa i biogàs. Per exemple, hem fet la construcció de dues plantes de cogeneració de purins, una de les quals encara hi participem com a accionistes. Hem fet instal·lacions de valorització energètica de biogàs d'abocador i en aquest cas també hem participat en diversos projectes de biomassa, de generació elèctrica en biomassa. L'any 2012 comencem la construcció, a partir del juny del 2012, d'una instal·lació pionera al món que combina tecnologies termosolar i biomassa, que està situada a Borges Blanques. Aquesta instal·lació, amb una potència elèctrica nominal d'exportació de 22,4 megawatts elèctrics, consta d'un camp solar amb tecnologia termosolar cilindre parabòlica d'unes 80 hectàrees d'extensió, amb una producció exportada de 22 megawatts i mig, amb uns autoconsums de 2 megawatts elèctrics. En paral·lel, tenint en compte que aquesta planta ocupava una superfície i tenia la meitat de potència i de superfície, per tant, que les termosolars característiques, que normalment les que es fan a Andalusia o a Extremadura, tenen uns 50 megawatts de potència i són molt més grans, com que teníem la problemàtica de la manca d'espai, de l'elevat consum d'aigua, i de les dificultats en quant a la ubicació i que realment estem en una zona que, tot i ser la zona de Catalunya amb major irradiació solar, no és comparable amb les zones de l'Espanya més meridional, es va optar per valorar la possibilitat d'incorporar-hi una unitat de biomassa amb l'objectiu de funcionar de dia amb el camp termosolar i de nit amb una planta de biomassa. Desembre de 2012, s'acaba l'obra, la planta entra en període de proves i obté el registre de preassignació, amb la qual cosa té dret a una, bueno, el que vulgarment en diem la prima elèctrica, no? Que al final és un marc retributiu que regula la percepció econòmica que rep per megawatt incorporat a la xarxa. Això teòricament era un marc estable, garantit per l'Estat, durant
uns 25 anys, que era la vida útil del projecte, i a partir d'aquí comencem l'operació de la planta, ja dic, al gener del 2013. La planta estava dissenyada per operar amb aquest mode d'operació que us he dit, que és, en principi, havia de produir un 40% de l'electricitat en biomassa de nit, un 50% amb el camp solar i un 10% amb gas natural. El gas natural s'utilitzava, d'acord amb l'antic marc retributiu, com a substitutiu del combustible, com una part del combustible auxiliar, que en aquest cas seria la biomassa. S'utilitzava per regular la potència del camp solar, és a dir, que tu estàs evacuant, quan no estàs evacuant a potència nominal, perquè no tens tot el sol que cal durant el dia, perquè és un dia mig núvol o passen, de cop i volta passen núvols, baixa la potència del camp solar, amb el gas natural, que és un sistema molt ràpid de regulació de la temperatura, regulaves i anava sempre a potència nominal. A partir del desembre de 2012 comença a parlar ja de canvis normatius. El Ministeri d'Indústria el mes de gener penalitza la utilització del gas natural amb un impost sobre hidrocarburs i seguidament el que fa és treure la retribució extra que tenia l'utilització del gas natural. Fins ara cremaves el 10% aquest de gas natural i tenies una retribució com si cremessis biomassa o, en aquest cas sí, com si cremessis la biomassa. En aquest cas tot això s'elimina i es grava la producció elèctrica amb un 7% d'impost sobre la producció. Amb aquest nou escenari es planteja al Ministeri intentar operar més hores al cap de l'any, d'acord amb la contundència que tenia aquesta retallada sobre el compte d'explotació. El Ministeri accepta i es canvia el concepte d'operació de la planta. En aquest cas, la planta passa a operar amb un 60% de biomassa i un 40% termosolar. El gas natural s'elimina i tota la inversió que s'ha fet amb les calderes de gas, etcètera, es dona per perduda. Llavors, aquesta planta en principi estava plantejada per consumir un màxim d'unes 70.000 tones seques, el 35% d'humitat de biomassa, i l'any passat em va consumir 100.000, amb aquest nou marc retributiu, diguéssim. Un marc retributiu, el reglament del qual encara no és oficial i, per tant, anem, diguéssim, adaptant-se en aquells esborranys que el Ministeri ens va fent arribar a tot el sector. A qual cosa, l'últim esborrany que data d'aquest any, de començaments d'aquest any, i que sembla que no està subjecte a aquests canvis, empitjora encara la situació. Això ens obliga a treballar durant els mesos, o sigui, ens obliga a treballar no depenent d'una prima fixa al llarg de l'any, sinó que passem a vendre a mercat. És a dir, tenim un complement per la inversió, un complement per l'operació, en el qual està inclòs el cost del combustible, una part del cost del combustible, i després la planta és més o menys rendible depenent del preu elèctric. Com que les hores a les quals el pool elèctric, el preu del mercat majorista, són més favorables durant una determinada època de l'any, el mode d'operació de la planta ha canviat totalment. Hem passat de cremar més tones a l'hivern a cremar més tones entre els mesos de juny i octubre, que és quan la mitjana del preu elèctric està més alt. Durant aquests mesos, el preu elèctric és alt de dia. De dia anem amb el camp solar. No tenim més capacitat d'evacuació i, per tant, no estem anant amb biomassa. Per tant, durant els mesos de juny a octubre, durant la nit, estem evacuant amb la biomassa. La planta té dues calderes, uns 24 megawatts tèrmics de potència, i estem evacuant vora d'uns 12 megawatts elèctrics durant tota la nit. Ara hem patit una aturada, diguéssim, durant els primers mesos de l'any. Senzillament fèiem servir la biomassa per compensar la caiguda del sol durant el dia i en alguna nit que el pool elèctric estava alt. Però el mode d'operació es basa fonamentalment en cremar de nit tot l'estiu i de dia anar amb el camp solar. D'aquesta manera dupliquem la vida útil de la turbina en no haver d'engegar i parar la planta contínuament. Què vol dir això? Que durant els mesos d'hivern no farem res? No, durant els mesos d'hivern probablement el camp solar estarà parat, la turbina estarà parada i pel que servirà la biomassa és per escalfar tot el circuit d'oli tèrmic, que és el que dona
vida, diguéssim, a la planta. És un circuit que no pot estar a temperatures inferiors als 17 graus centígrads, diguéssim que l'oli s'espessa i dona problemes. La situació inicial, per tant, era d'una planta que estava dissenyada per uns condicionants, que és el que marcava directament, estava dissenyada d'acord amb el decret, Real Decret 661/2007, que marcava les condicions teòricament fixes per l'Estat en quant a la producció elèctrica, i hem patit una sèrie de canvis normatius que el que han obligat és a fer-se una, diguéssim, anar canviant contínuament l'estratègia de subministrament. La planta està participada, això no ho he dit abans, al 50% per Comsaemte, i l'altre 50%, bueno, al 50% no, 40 i pico, no ho sé, a parts iguals amb Avantia, i hi ha una petita part que va entrar com a accionista a l'ICAEN. Com a constructor, com sabem, EMTE Medi Ambiente, que és l'empresa on estic jo, estava en el 50% de la UT constructora i està al 50% de la UT que fa operació i manteniment de la planta. La peculiaritat que té el sistema aquest d'accionariat és que nosaltres, com a EMTE Medi Ambiente, fem el 100% del subministrament de la planta, és a dir, les 50, 100, 100.000 tones que vam consumir l'any passat les va subministrar com s'ha d'entendre Medi Ambient. El sistema de subministrament es basa en una part que tenim contractada amb rematants, amb empreses de serveis, amb empreses del sector de la fusta. Sobre un 60% de la fusta la tenim contractada a mig i llarg termini, depenent del proveïdor i de la comoditat i de garanties que ens doni cadascú. I l'altre 40% doncs és el mercat. Anem al mercat i depèn de les condicions del mercat, comprem. Les perspectives del mercat elèctric fins ara eren, bueno, hem anat baixant, diguéssim, en quant a retribució, però és una planta que ens ha permès canviar el sistema d'operació. És a dir, l'agilitat, la versatilitat que et dona la biomassa a l'hora de gestionar aquesta planta ha fet que, per sort, no haguéssim de tornar a les claus al banc l'endemà de sortir la reforma a la llei elèctrica, i per tant és una planta que en principi continuarà funcionant els propers anys de manera ininterrompuda. Actualment estàvem, bueno, jo crec que som el primer consumidor de fusta de biomassa de Catalunya amb aquesta planta, i en paral·lel també estem amb altres projectes ja més orientats a biomassa tèrmica. És a dir, ja que hi som, ja que no tenim més remei que ser-hi amb el tema del moviment de la fusta cap a aquest client, que és un client propi, també estem fent, diguéssim, instal·lacions per gran consum industrial. Les instal·lacions industrials que substitueixen les cogeneracions que hi ha actualment, que també patiran per la llei de la reforma elèctrica, o instal·lacions industrials que senzillament necessitin calor, en forma de vapor o d'aigua calenta. Bueno, nosaltres fem el claus en mà i garantim el subministrament fins al període d'amortització de la instal·lació. I en paral·lel, algun concurs públic, d'alguna petit district heating municipal, també és un altre dels objectius que formen part de la nostra àrea de negoci en aquests moments. La perspectiva, per mi, serà d'un manteniment a curt termini de les exportacions a Itàlia, de biomassa, d'un manteniment del consum aquí, que és la nostra, tant per part nostra com per part d'altres empreses que estan en el sector de la producció elèctrica, d'un creixement moderat de les instal·lacions petites per consum de calor. Jo crec que això anirà creixent, però anirà creixent al ritme que creixi, i jo crec que la reforma elèctrica, més que el simple fet de matxacar una mica tot el sector de producció elèctrica amb energies renovables, la gran repercussió que tindrà serà en el consum, en l'increment d'instal·lacions per industrials que seran grans consumidores de biomassa. Jo crec que aquest és el gran sector que es desenvoluparà els propers anys i que aquí realment sí que hi haurà un consum important, molt més important que el que puguem tenir nosaltres com a productors elèctrics. Moltes gràcies i gràcies per ajustar-se al temps. Donc pas ja al Liberto. Bon dia a tothom.
Primer de tot, agrair a l'organització de part de l'alcaldessa que avui puguem gaudir i us puguem explicar la nostra experiència en la instal·lació i en l'aposta de la biomassa a nivell, d'instal·lacions municipals. Pels que no saben on està Begues, els explicaré que Begues és un municipi, és un dels municipis més extensos del Baix Llobregat. Està al Garraf, a una alçada de 400 metres sobre el nivell del mar, i té una, la meitat del territori està dintre del Parc Natural del Garraf, i malauradament doncs, hem de dir que una part important d'aquest territori, que era de massa forestal, arrel dels últims incendis doncs, ha desaparegut, i pràcticament tota la massa forestal que actualment tenim està justament fora de parc. La que es va cremar és a dins de parc. Nosaltres ja portem, som un municipi d'alt risc d'incendis. Any rere any doncs, bueno, hem estat invertint molts esforços en temes de prevenció i va arribar un moment en el que ens vàrem començar a plantejar, ja estic parlant de l'any aproximadament, de l'any 2007-2008, que ens començàvem a plantejar si realment, a veure, per moltes accions de prevenció que poguéssim fer el dia que vingués un incendi, doncs els boscos evidentment no s'estaven explotant ni els propietaris tenien cap interès en explotar-los, bàsicament perquè no tenien un benefici econòmic. Aleshores, una de les opcions que vam estar valorant en el seu moment era d'intentar afavorir que aquests propietaris locals, perquè estem nosaltres, a diferència de d'altres experiències, doncs som consumidors relativament petits. Com jo us explicaré, la instal·lació són de dues calderes de 500 kW cadascuna i en el fons doncs estem parlant d'un consum actual d'unes 350 tones any de biomassa. Arribat a aquest punt, el 2008 vam començar a anar a visitar instal·lacions que ja estaven en el territori implantades, sobretot al Pirineu, i vàrem començar a veure doncs, bueno, que hi havia una possibilitat real d'intentar afavorir el consum local, l'explotació local dels boscos que encara ens quedaven per consum propi. Tanmateix, a veure, vam descobrir que el Pirineu, l'explotació és molt fàcil i tenen uns preus, evidentment, això traslladat aquí a la façana o als boscos mediterranis era una altra cosa molt diferent. Però així i tot vam estar durant, bueno, durant 2-3 anys donant-li tombs a la idea i finalment doncs, ens vàrem apostar doncs, per implantar dues calderes, com els deia, dues calderes de 500 kW cadascuna, una que donava servei a la piscina coberta i aigua calenta als vestidors del camp de futbol d'una àrea esportiva i una altra caldera que dona aigua calenta per calefacció, a la llar d'infants i a l'escola. S'ha de dir que gràcies a la voluntat política també va ser possible fer aquesta inversió, estem parlant d'una inversió d'1.200.000 euros, són sales de calderes soterrades i per tant estem parlant de que estàvem adaptant una instal·lació ja feta amb caldera de biomassa. Per tant, els costos són bastant diferents de si es fa una construcció totalment nova. A diferència del ponent anterior, doncs nosaltres, evidentment, la inseguretat jurídica que provoquen les primes doncs no les tenim perquè és estrictament d'autoconsum, aigua calenta, i per tant no tenim, en aquest cas, doncs, producció elèctrica. Estem parlant, bàsicament, d'aigua calenta. A més, l'objectiu de tot plegat, de tot aquest projecte, no era un estalvi econòmic real. Aquesta és la realitat. No buscàvem estalviar-nos menys diners, en el consum energètic, sinó, jo vull insistir en aquest punt, que la idea era afavorir l'explotació dels boscos locals. És a dir, que els propietaris forestals tinguessin, almenys, poguessin tenir un preu tona de biomassa extreta dels boscos que afavorís que s'explotessin. I el compromís de l'Ajuntament en aquest cas era comprar aquesta biomassa per autoconsum. Dic això perquè, a part de les dues calderes de biomassa, es va plantejar també un centre d'emmagatzematge, assecatge i estallatge d'estella, que es va fer, i avui en dia és una realitat,
fa 3 anys que està en funcionament, que està a les portes del Parc Natural del Garraf. Per tant, amb aquestes 3 instal·lacions el que hem aconseguit és engrescar, en certa mesura, a certs propietaris forestals perquè, si més no, deixin explotar els boscos a un preu aproximat entre 8 i 10 euros tona de la fusta que s'està traient. Estem parlant de fusta de tronc. El que és la capçada, el rematant normalment la destina a un triturat fi que se'n va directament a Itàlia. Amb totes aquestes accions, el que hem pogut aconseguir és que localment, i insisteixo en el tema local, perquè sabem que l'Estella és més barata en comprar-la lluny, però si fem si establim els beneficis que obtenim des d'un punt de vista municipal, al comprar-la fora no ens afavoria res, perquè torno a repetir i insistiré més d'una vegada que l'objectiu inicial era la prevenció d'incendis, és a dir, evitar que quan hi hagi un incendi tinguem uns boscos que siguin un polvorí, per tant tenir uns boscos més o menys nets o si més no discontinus, que ens permetin o que permetin els mitjans d'extinció actuar de forma ràpida i efectiva. Actualment van començar les calderes, es van implantar el 2010, per tant portem 4 anys. El primer any l'Estella va venir de fora perquè no havíem entrat en la roda. Actualment el consum dels 2 darrers anys està entre 150 tones i darrerament, aprofitant la construcció d'un centre cívic, hem incorporat 2 calderes més. Per tant, tenim una de 500 kW a la piscina, 500 kW llar d'infants i escola, i ara 2 més que donen servei. Aquestes 2 són de 150 kW cadascuna, que donaran servei al centre cívic que està a punt, s'inaugurarà al llarg d'aquest estiu, i setembre i octubre, perquè incorpora biblioteca, centre cívic i auditori. Per tant, estem parlant que hi ha hagut una aposta decidida per part de l'Ajuntament i a nivell públic per l'ús de la biomassa. I l'experiència, a veure, jo crec que ha estat positiva. Els rendiments en quant a l'estalvi econòmic ens situem respecte al gas de fa 2 anys, fins al cost, el cost que teníem de gas en la instal·lació de llar d'infants, escola i piscina coberta. L'estalvi econòmic ha sigut del 46%, és a dir, ens surt un 46% més barat a l'energia de biomassa. Evidentment, aquí no s'incorpora en el que és l'amortització de la inversió, perquè aquesta inversió es va poder fer amb una part municipal, una part de l'ICAEN i una part, si es recorden, del FEIL 2, que era aquella ajuda del que va treure el Zapatero, per temes d'estalvi energètic i de sostenibilitat. Concretament, l'ICAEN ens va aportar 90.000 euros, el FEIL 650.000 i la resta va ser una aportació municipal. Per tant, el que hem obtingut és un estalvi real, torno a repetir, sense l'amortització de les inversions. Hem aconseguit que a poc es vagi movent el tema a nivell de propietaris forestals a l'explotació dels nostres boscos. I hem tingut també alguns problemes, perquè evidentment d'instal·lacions i de projectes d'aquest tipus a nivell mediterrani, de la franja mediterrània, a nivell de Pirineu sí que n'hi havia, a nivell de la franja mediterrània n'hi havia molt pocs, i hem tingut problemes, però problemes que s'han solventat sense cap problema. Concretament, vàrem estudiar molt bé si les sitges havien de ser soterrades o no soterrades. El fet de tenir-les soterrades implica que tenim o poden haver-hi problemes d'humitat a l'Estella, en el que és el magatzem o la sitja d'Estella. Això s'ha solucionat. Després hem tingut problemes. Clar, nosaltres, quina és la gestió que fem de tot plegat? La gestió es va donar a una empresa local, és a dir, l'Ajuntament no s'encarrega de fer l'estallatge, de fer l'explotació forestal, ni molt menys. Vull dir que hi ha una empresa externa que agrupa l'explotació, l'estallatge, l'alimentació, o sigui, l'aportació de l'Estella a les instal·lacions municipals i el manteniment de calderes. Tot això és un paquet que es licita, que guanya una UTE local,
i que el que ens permet nosaltres simplement és controlar doncs, que l'explotació i tot el procés es realitzi correctament, però també ens facilita, mitjançant la instal·lació de comptadors calòrics, forçar a que l'estella sigui de bona qualitat. Perquè som, a veure, segur que són coneixedors de que un dels problemes de la biomassa és que l'estella o el combustible sigui de bona qualitat, bàsicament en humitat. Nosaltres tenim problemes, limitacions d'humitat i bàsicament de diàmetre d'estella. Per tant, com estem pagant, l'Ajuntament està pagant a l'empresa que va guanyar la licitació per calories aportades en el sistema, són ells els principals interessats en que l'estella sigui de bona qualitat. Però bueno, un dels problemes que vam tenir era la ubicació d'aquests comptadors, perquè vàrem veure que hi havia desajustos reals entre la producció teòrica calòrica de l'estella, fent control caracteritzacions de l'estella, i el que donava realment era per una mala instal·lació dels comptadors calòrics. També vam tenir un error en la instal·lació de les calderes. Les dues calderes de 500 kW són de la marca Hertz, molt automatitzades, i l'instal·lador, un cable el va instal·lar malament, i aquest cable amb l'escalfor es va anar fonent fins que va crear un curtcircuit que ens va generar doncs, haver de canviar la placa de control. Però bueno, llavors el cable es va instal·lar bé. I després humitat, bàsicament, perquè quan parlem dels llocs, doncs els deia que a Begues estem a 400 metres d'alçada, tot i que estem al Baix Llobregat i podem tenir una visió tèrmica del Baix Llobregat doncs, de suavitat a l'hivern, doncs a Begues doncs, tenim glaçades sovint, i per tant les tapes, sobretot les tapes, el que ens estava generant a l'hivern és que ens condensaven a la humitat de la pròpia estella i ens gotejaven a dins. Això es va solucionar simplement amb uns aïllants tèrmics i ja està. I pràcticament problemes reals, pocs més. A nivell de propietaris forestals, dir-los que no tots estan en aquest tema. Malauradament, molts propietaris forestals encara avui en dia fer un favor, jugar en aquest procés o afavorir aquest procés, el llegeixen com una oportunitat per pactar amb l'Ajuntament una contraprestació, que sovint molts propietaris forestals, doncs, la contraprestació bàsicament, tot, i avui en dia encara és així, doncs, té a veure amb la requalificació. Perquè molts d'ells no s'estan dedicant ni molt menys a l'explotació dels boscos, sinó que els tenen allà esperant que en un futur doncs, el poble vagi creixent. No els he dit que Begues té 6.500 habitants, és un poble relativament petit, amb una estructura urbana de ciutat-jardí, per tant molt extens, i hi ha aquests propietaris forestals doncs, que estan a l'expectativa de que en un futur, doncs, sobretot les terres, no? Límit que fas el que és la trama urbana actual, doncs, hi hagi requalificacions, i per tant quan l'Ajuntament els hi va amb temes d'aquest tipus, diuen sí, molt bé, però tu que em dones a canvi? No? Sembla que et facin un favor, per tant amb aquests no estem jugant ni molt menys, però sí que amb altres que tenen una visió diferent, doncs sí que estan entrant en aquest joc d'explotació. I per part nostra, doncs, poca cosa més. Dir-los que estem realment molt contents de l'experiència. L'aposta s'ha fet gràcies no només doncs, a un estudi tècnic i econòmic, sinó també a una voluntat política, que sempre és important que hi sigui. I en quant... I en quant a valoració de si realment surt rentable o no, intentant incorporar tots els temes d'amortització, doncs jo els diria que jo crec que per instal·lacions a nivell municipal, per edificacions noves o per projectes nous constructius, jo crec que pot arribar a sortir rentable i és efectiu, perquè a més això t'afavoreix, és a dir, el tenir la caldera de biomassa t'afavoreix o la llei et permet a no invertir en tot un sistema, per exemple, de captació solar. Per tant, treus uns costos d'aquí i els dirigeixes directament a el que és caldera de biomassa. Sí que és veritat que a nivell
a nivell de la piscina coberta i de la llar d'infants i escola, nosaltres mantenim les calderes de gas, perquè és evident que si ens falla la de biomassa hem de tenir un la solució, i a més, no els he comentat, però a nivell d'escola les calderes de biomassa funcionen bàsicament durant 6 mesos l'any. La resta, a l'hivern, encara avui en dia funcionem amb gas perquè no té sentit mantenir una instal·lació, la instal·lació de biomassa encesa per un consum d'aigua calenta molt petit. Perquè en aquest cas no hi ha calefacció i per tant només funcionaria l'aigua calenta dels vestuaris de l'escola, o de les aixetes de la llar d'infants, i per tant aquest consum no es pot mantenir, no té sentit mantenir-ho en una instal·lació de biomassa, perquè és un consum molt petit. I per part meva, doncs poca cosa més, espero després el torn de preguntes doncs, que puguem discutir o pregunteu el que considereu oportú. Gràcies. Moltes gràcies. I ara, per últim, pas al Mario. Hola, bon dia. En primer lloc, pues, agrair a l'organització el fet de que compti amb Ferrovial per participar en aquest fòrum. I en segon lloc, disculpar al Roger, que ha tingut una urgència i no ha pogut assistir i m'ha encomanat a mi aquesta ponència. Portava una presentació. Bueno, pues, ja tenia la presentació. Nosaltres, una breu explicació de Ferrovial. Normalment es coneixen per la rama de la construcció, Ferrovial Agroman, que és bastant coneguda, però el grup Ferrovial tenim 4 potes, i de les quals pues, tenim els aeroports, entre ells Heathrow, construcció, que és Agroman, que evidentment és molt coneguda, tenim la rama concessional, que és Cintra, i la part on estem nosaltres, que és Ferrovial Servicios, en el qual pues, fem tota la gestió d'un municipi, de clients privats i, com podeu veure remarcat, el tema de l'eficiència energètica. Nosaltres, amb el tema d'eficiència energètica, actuem des d'enllumenats a generació tèrmica, a generació de requeriments de clients privats, etc. I normalment sempre actuem amb la modalitat d'empresa de serveis energètics i relacionat amb el tema de la biomassa tenim el projecte Smart Forest. Cal definir que és una empresa de serveis energètics perquè moltes vegades succeeix que hi ha un gran desconeixement d'aquesta modalitat, no? I la definició que marca l'administració, l'ICAEN en aquest cas, pues, ho defineix molt clar com és una empresa que crea negoci a base de generar estalvi energètic o millora l'eficiència energètica al client. Bàsicament, què fa una empresa de serveis energètics? Pues una empresa de serveis energètics fa un estudi energètic del que sigui, d'enllumenat, i en el cas del que estem parlant avui, pues de biomassa, pot executar el projecte, s'encarrega de la inversió, per tant, actua com un model financer, s'encarrega del servei, del manteniment i de l'explotació i assessora energèticament al client. No? Nosaltres, agafant aquesta modalitat d'empresa de serveis energètics i relacionat amb el tema de la biomassa, pues, vam començar un projecte a Ferrovial Servicios que es va anomenar Smart Forest, que ja comença a ser molt conegut, i aquest projecte es va originar en un inici a la Comunitat Autònoma de Madrid, amb els boscos que bueno, pues, la propietat forestal a Madrid pues, és molt pública, i la Comunitat Autònoma pues, ens va demanar com podíem gestionar unes hectàrees de boscos de la seva serra i què podíem treure de benefici i tal. I bueno, pues, van començar a fer un plantejament amb els companys de Madrid d'aquesta gestió, en la qual hi havia una part molt important que era la generació d'estella per biomassa, com també hi havia unes parts lúdiques i d'altres serveis del bosc. No? La part de biomassa, pues, la idea era una miqueta pues, extreure l'estella i comercialitzar-la dintre les nostres calderes com a empresa de serveis energètics en els municipis del voltant. No? Aquest projecte pues, va anar molt encaminat, la situació d'aquest projecte pues, per canvis polítics s'ha pues, saturat una miqueta i l'equip del Roger Junqueras, jo i l'Helena Tomàs, que està per aquí, ens van encomanar pues, implantar-ho a la Comunitat Autònoma de Catalunya, a Catalunya. Vale? I nosaltres pues, vam començar primer a estudiar el que hi havia d'instal·lacions industrials de biomassa i de la part forestal. No? I ens van donar, la primera sensació que van tenir és que aquí la propietat forestal pues, és molt diferent que la de l'estat espanyol, és més privada que pública, i bueno, pues, que estava molt implantat el tema industrial, pues, sobretot a la zona nord de Catalunya, no? A la zona del Pirineu.
A partir d'aquí, doncs, nosaltres vam fer els canvis pertinents per adaptar el projecte Smart Forest a Catalunya i bueno, doncs es van crear un objectiu, no?, que sí que és comú en Madrid, que és, doncs, ser un referent a la gestió energètica de biomassa, sobretot en els temes tèrmics, originant una millora mediambiental al nostre món i contribuir a fixar beneficis econòmics i socials, no?, en els termes municipals. Nosaltres, doncs, com a empresa de serveis energètics, doncs, no hem canviat res dels contractes d'empresa de serveis energètics, però sí que vam fer en aquest projecte de Smart Forest molt hincapié amb el tema del biocombustible, amb el tema de l'Estella, no? Perquè vam veure que hi havia projectes de la nostra competència en temes de biomassa que, doncs, estaven pagant la biomassa, doncs, a preus molt baixos i van considerar que hi havia bàsicament dos problemes amb aquests preus, que en modalitats de llarg termini, com es plantejaven en empreses de serveis energètics, doncs eren preus que podien ser perillosos a la llarga per tot el model de negoci, perquè podia haver un augment significatiu perquè no estaven cobrint els costos d'explotació de l'Estella. I també van considerar que estaven molt primats, en base a l'administració, molt subvencionats en alguns termes, i també van pensar que en el moment que l'administració, en el cas de la crisi que hem tingut ara, doncs, per algun motiu tornés a treure subvencions, tornés a treure primes i tal, doncs podia ocasionar un problema també al contracte d'empreses de serveis energètics que tenen llarga durada. Per tant, nosaltres vam pensar que havíem de pagar un preu just, i així ho creiem, de la biomassa. Segurament, quan a l'entorn de preguntes em preguntareu quin és el preu just. Bueno, el preu just és el preu que el propietari forestal tingui el seu cert benefici, que tothom tingui el seu benefici, però que també faci possible la instal·lació industrial, o sigui, i el model de contractar d'empreses de serveis energètics. També un tema de seguretat de subministre. Si pagues un preu just, t'assegures que sempre tindràs subministrament, encara que, bueno, doncs el mercat, doncs, també ho marca, no?, el preu i tal. Dit això, quatre pinzellades del que és una empresa de serveis energètics i quatre pinzellades del que és el nostre projecte Smart Forest, pues, jo us explicaré la situació que jo crec que hi ha actualment en el sector energètic de biomassa, sobretot tèrmic. No parlo del tema, com ha comentat el company, elèctric, perquè, pues, ha canviat molt pel tema de les primes i els decretos, sinó parlarem més amb els temes tèrmics que m'he trobat i sobretot en la part que jo toco més, que és l'administració pública, no? Bueno, actualment existeix una moda. Hi ha una moda de tothom parla de la biomassa, de que s'han de col·locar moltes calderes de biomassa, de que la biomassa ajudarà als boscos, de que, bueno, hi ha una moda i és ben certa. O sigui, parles amb qualsevol ajuntament, amb qualsevol administració, amb qualsevol client privat i bueno, són coneixedors de que hi ha un producte energètic que es diu biomassa, no? També és ben cert, i això no ens hem d'enganyar, que les instal·lacions de biomassa avui en dia són més costoses que una instal·lació de la mateixa potència o tal d'altres combustibles fòssils, del gas natural i tal, perquè tenen associades més sobre civil, habitualment, entre altres conceptes. I també és ben cert que el cost energètic utilitzant biomassa es redueix considerablement en referència als combustibles fòssils, el que ha comentat el company de l'Ajuntament de Begues, que si, sense comptar les amortitzacions, la reducció del euro quilowatt hora fabricat amb biomassa comparat amb gas natural o gasoil, doncs és una reducció considerable. Com està la situació actualment? Bueno, doncs el sector privat, el no disposar de finançament, perquè els bancs no donen un duro ara per qualsevol inversió, doncs no pot executar un canvi d'instal·lacions o un canvi de tal per millorar els seus rendiments econòmics, evidentment dels seus sistemes de producció, no? I sobretot dels associats a l'energia, no? I el sector públic, pel deute que té, tampoc pot fer front a aquestes inversions. Per tant, sí que està de moda parlar de biomassa, però ens hem trobat que no està avançant amb el ritme que hauria, que tothom voldria que avancés per aquests dos temes, no? També hi ha una baixa actuació forestal en els boscos, i això em refereixo en el que l'administració, doncs, encara no acaba de posar, bueno, els recursos, no dic econòmics, però els recursos pertinents per una bona gestió del bosc, vale? Encara que cada vegada sí que és ben cert que més, i el que sí que hem de tenir molt clar és que tenim una gran dependència energètica de l'exterior, tant a Catalunya com a l'Estat espanyol. I per últim, tal com em van demanar, on pensem nosaltres que ha d'evolucionar o que evoluciona la biomassa? Bueno, doncs, el primer, s'ha d'introduir les noves formes de finançament. Si les tradicionals no funcionen,
no podrem fer canvis no només en temes de biomassa, però en el cas que estem parlant avui, no es faran canvis de calderes perquè és molt complicat. I per tant, aquestes noves modalitats d'empreses de serveis energètics segurament podrien aportar més a que la biomassa avancés a un ritme més ràpid. A més, comentar que les empreses de serveis energètics han funcionat molt bé i els exemples els tenim amb els contractes d'enllumenat, que ha permès que els municipis canviïn els seus sistemes d'il·luminació per sistemes del rendiment. Jo he vist reduccions de costos d'enllumenat del 40% en algun municipi, o sigui que la biomassa també podria entrar en aquest model i, per tant, abaratir els costos energètics de l'administració i del client privat, evidentment. L'administració ha de potenciar realment l'utilització de la biomassa. Per exemple, també com comentava el company de l'Ajuntament de Begues, totes les noves infraestructures que realitzin a Catalunya, siguin col·legis, siguin comissaries de Mossos d'Esquadra, una miqueta relacionades sempre normalment amb l'edificació, ja s'hauria de plantejar d'un inici la col·locació de la caldera biomassa, perquè és quan ja t'estalvies l'amortització de canviar un equip ja existent i per tant resulta molt rentables en aquestes noves infraestructures. També s'haurien d'avaluar realment quines són les primes, ajudes o subvencions que són necessàries, perquè si no tindrem un cas, com ha comentat el company de Comsa, que arribarà al punt que l'administració tregui la prima, la subvenció i amb caràcter retroactiu i tots els models de negoci de les empreses privades o amb participació pública o tal, cauran. I per tant, si cauen, no hi haurà negoci. I ara mateix estem empreses del sector com Acciona, com Comsa, potser no tant, però Acciona, Iberdrola, estan amb ERES, amb problemes socials perquè s'han d'acomiadar gent per no perdre calés, per als negocis que s'han fet massa primats, massa subvencionats i tal. No vull dir amb això que no s'hagi d'ajudar des de l'administració o subvencionar, però s'han de mirar ben bé on van destinar-se aquestes subvencions, no donar calés per donar calés, com va passar amb altres camps energètics que hem tingut. I després, en la part forestal, s'ha d'estabilitzar una miqueta el mercat del combustible, amb preus justos i que siguin per la cadena forestal, per l'empresa de serveis energètics i pel client final, que al final és el que rebrà el calor i tal. Això és molt important perquè s'haurien de marcar una miqueta qualitats, preu, o sigui, s'hauria de regularitzar bastant el mercat, perquè asseguraríem els models econòmics de les empreses de serveis energètics com els models econòmics d'altres modalitats de contractes energètics i, per tant, asseguraríem que la biomassa creix de forma sostenible. I, per la meva part, moltes gràcies i ara el torn de preguntes estic a la vostra disposició. Moltes gràcies a tots tres. Jo crec que ha estat molt interessant i ara obrim un torn de preguntes o de comentaris. Llavors, si teniu alguna pregunta. Bon dia, soc l'Agustí Busquets, de Diputació de Barcelona. Seria una qüestió plantejada al senyor Raimon Mariner, que has fet un apunt molt interessant i molt esperançador, que és que el nou mercat de biomassa estaria a les instal·lacions industrials, no sé si ho entès així, seria d'unes dimensions mitjanes, caldera de dimensions mitjanes, per produir electricitat, sinó calor, i aquí hi hauria un mercat potencial. La qüestió és que, segons tinc entès, hauria de competir, la biomassa hauria de competir amb el preu del gas natural, que encara, o no sé si per molt de temps, tindrà un preu molt assequible. I per tant, en noves instal·lacions entenc que molts es decantaran encara pel gas natural o mantindran el gas natural i en canvi no apostaran per la biomassa. Voldria, si pogués aclarir aquest tema. A veure, jo he fet una consideració personal, si no, si l'hagués encertat jugaria a borsa, evidentment, i m'hi guanyaria la vida, no estaria fent el que faig. Però el diferencial respecte al gas natural actualment ronda el 30%. El diferencial d'increment de preus del gas natural, per exemple, respecte a l'IPC, el gas natural pot tenir un increment de preus
mitjans en els últims 10 anys anual, d'un 10% anual. La biomassa, jo no he vist mai que pugi un 10% anual, tret d'aquest últim any i mig per les tensions característiques del mercat. El terme fixa del gas natural per moltes d'aquestes empreses, la part fixa que pagues sí o sí, el take or pay, directament, és bastant escandalós. Jo crec que en aquest sentit sí que és veritat que parlem d'un escenari en el qual hi haurà una certa contenció dels preus del gas, però també estem parlant d'un dèficit tarifari del gas natural, cosa que em sembla que és el següent pas a abordar ara pel Ministeri d'Indústria. Per tant, interès? Sí. Surten els números? Sí. Format S per una indústria? No. Crec que la clau aquí és que el cost financer sigui el cost financer mínim, que no hi hagi costos afegits, i els números són uns altres, evidentment. Tenim períodes de retorn raonables i tenim una garantia de subministre que jo crec que es tracta senzillament d'apostar per un producte biomàssic que no tingui unes qualitats tan definides, preestablertes i tan diguéssim tiquismiquis com la que estem venent per calderes diguéssim més petites, no? O sigui, si tu vols una estrella cribada, una G30 amb una humitat del 25% garantida durant tot l'any, jo té un preu. Però si vols un producte com el que estem consumint nosaltres o com el que estem exportant 190.000 tones l'any a Itàlia, això té una sortida bastant clara. I en aquí podríem parlar fins i tot d'un preu més raonable que es podria pagar. Jo crec que va per aquí, si no tens el temps, jo et dic, si fos a dividir jugaria a borsa. No. Gràcies. Hola, bon dia. Em dic Omar Simparcerisses i vinc de l'Associació de Propietaris Forestals d'Argençola i m'interessaria que, per part del senyor d'Hivern Mas, aquells que tenen una experiència del municipi, com compensen els propietaris, perquè realment, com he dit, els propietaris de vegades sempre són reacis en determinades actuacions, són gent que moltes vegades no viuen ni allà i per tant el bosc per ells esperen algo canvi, si no, no entren en el joc. No? Com ho heu fet, això? Nosaltres, l'avantatge que partim respecte als altres municipis és que, si bé la propietat és, gran part de la propietat és privada, l'Ajuntament té una part pública també, però gran part de la propietat és privada, i a diferència d'altres municipis en què la propietat privada està molt, molt fragmentada, a nivell de Begues no està tan fragmentada, sinó que tenim grans propietaris forestals, de grans masses. Per tant, tenim la sort de que només, diguem, parlant amb dos, ja tenim una massa forestal important per poder explotar i són els que en aquest cas doncs estan entrant en el lloc. Jo abans els comentava, home, és que altres tenen interessos i ens posen pals a les rodes. A veure, jo crec que això, sempre hi ha una desconfiança per part del propietari forestal, sempre, tot allò que ve de l'administració. En el nostre cas concret, que estem al costat del Parc Natural del Garraf, doncs la desconfiança també ve donada doncs perquè veuen limitats en un futur altres usos que puguin fer del seu territori, atès que bueno, moltes de les actuacions que es fan doncs les veuen com actuacions de proteccionisme o de que l'administració està implantant doncs, certs usos que és d'interès propi de l'administració i no per l'ú. Hi ha altres usos que potser serien beneficiosos pel propietari, doncs se li posen pals a les rodes. Llavors, el convenciment és un treball de... Per mi és molt costós i és molt lent i jo crec que al llarg... És a dir, ells veient l'experiència dels 2-3 anys que portem d'experiència, ara, en aquests moments, n'hi ha propietaris que se n'adonen que realment doncs, és una cosa que funciona. També, com els comentava, nosaltres dintre del preu que estem pagant incorporem en el càlcul, hi ha una quantitat que se li paga al propietari per tona en verd extractada de bosc, que ronda
Inicialment havíem comptat 6 euros tona, ara en l'últim plec l'hem augmentat fins a 8-10 euros tona. Que això ja almenys li és, vamos, no es guanyarà la vida, però li suposa doncs, bueno, una mica de guany doncs, que molts diuen, doncs mira, hi jugo. No? És una feina de formigueta, eh? Això sí. El meu nom és Ignasi Castelló i volia fer-li una pregunta al senyor Mariner. Diu vostè que aquest any passat han consumit unes 100.000 tones de biomassa i jo voldria demanar-li com han pogut aconseguir aquest subministrament. Ha estat un tema difícil, han tingut que fer molts tipus de contracte, han pogut parlar amb les federacions d'associacions de propietaris, una miqueta, han vostès negociat molt el preu ja ha vingut, ha sigut senzill d'arribar-hi? Gràcies. Bueno, nosaltres teníem un punt de partida que era el finançament de la central. Per tant, a nosaltres les condicions que ens exigien les entitats financeres per entrar en el projecte en principi eren draconianes, és a dir, clar, tu amb un banc el primer que eres a garantir és que pot expropiar alguna cosa, no? Si falles, no? Que tu hi tindran tantes hectàrees de bosc per explotar, etcètera, etcètera. Això, un cop posats cadascú en el seu lloc, el primer que vam fer va ser constatar que no hi havia ningú a Catalunya disposat a signar un acord de subministre a llarg termini amb una empresa i amb unes garanties de preu i amb una estabilitat. Un cop assumit això, es veia venir, però clar, ho havíem d'assumir internament. El que vam fer va ser posar-nos a nosaltres com a pantalla, és a dir, si ningú ens assegura que ens dona el subministre de biomassa, doncs nosaltres assegurem nosaltres el subministre de biomassa. I aquí la cosa es flexibilitza. Comences doncs, a arribar a algun acord a 2 anys, 2 més 2, amb revisions periòdiques de preus, etcètera, etcètera, amb 2 o 3, suposem. Quan aquests van complint, s'hi van afegint. És a dir, nosaltres hem partit en un moment en què hem tingut en aquest país hi ha hagut la desgràcia que ha caigut l'única planta de Tablero que hi havia, que és Tredema, però just en aquest moment de caiguda de Tredema hem aparegut nosaltres. És a dir, pel sector, al final ha estat providencial que en comptes d'anar allà per la fossilització poguessin venir a casa nostra. És a dir, que en certa manera no ha estat tan complicat. Hem partit d'un moment en el qual el subproducte d'indústria de primera transformació, que també tenia una sortida directa cap al mercat del Tablero, molt, molt vinculant, doncs una part d'aquest combustible també se'ns ha estat derivat. Però, dit això, també hem tingut una molt forta competència als ports de Tarragona i de Palamós perquè sortís material cap a Itàlia. Tot i així, jo crec que aquesta competència el que afavorit és que més empreses, hi ha més empreses sobre el territori, hi ha més mecanització, hi ha més estalladores sobre els boscos i hi ha molta més gent que s'hi ha posat. En un entorn econòmic, diguéssim, bastant draconià per la immensa majoria de gent, el sector forestal ha estat un sector refugi de certes empreses. I per tant, no ha estat fàcil, però ha funcionat. Aquest any anem pràcticament igual, és a dir, el que hem fet és consolidar a subministradors i diversificar molt. Llavors, suposo que aquest sector té el que té. Que, bueno, al final tot és un tema de mercat, però hi ha molta gent que el que vol és una garantia de que quan tallo puc entrar aquí, hi ha unes facilitats, hi ha uns compliments, hi ha una seguretat de pagament, etcètera, etcètera, que això és una cosa que per una part de la producció d'una empresa de serveis petita mitjana interessa tenir un client final fixe per una part de la seva producció. I per tant, no ha estat gaire complicat. Ha passat l'1 de Tredema, això ha derivat en una gran quantitat de combustible que se'ns ha derivat directament cap a nosaltres, que no tenim contractat, i això, que va passar l'any passat, aquest any no passarà, i l'any que ve menys. És a dir, ara hi ha unes sortides, les sortides cap a Itàlia continuen, el subproducte d'indústria primera de transformació ja l'hem vist prou, és a dir, tant per paper com per producció de pèl·let, que l'any que ve no hi haurà ni una tona de subproducte de serradora a Catalunya disponible,
I per tant ens hem d'adaptar al que hi ha i aprofitar una mica doncs, aquest canal que ha obert precisament les empreses que han obert el camí cap a les exportacions als ports, hem de competir per aquest tipus de combustible directament. Ara em surt una altra pregunta. Llavors, vostès compren el tronc sencer i fan la trituració o compren el producte de tritura? Fem les dues coses. Nosaltres tenim un estoc sempre al pati en forma de tronc que ens garanteix 3 mesos de consum i que també, a veure, al final és un mes, perquè també tenim un període mitjà d'assecat fins a la humitat objectiu d'uns 3 mesos. És a dir, comprem una part important en tronc i per puntes de producció, com ara els mesos d'estiu, incorporem gran quantitat d'estella per suplir. O sigui, el que no podem tenir és una instal·lació de titulació dimensionada per al que pugui passar. Perquè jo un any em diuen 60.000 tones, l'any següent em diran 100.000. Per tant, anem amb una instal·lació amb unes capacitats sobre les 50-60.000 tones i la resta la incorporem en forma d'estella. També és un condicionant. Fer una planta de biomassa en un lloc que és la plana agrícola més gran de Catalunya, si la biomassa és forestal, com que no. El que passa és que allà tenim el sol. Llavors, la idea és els costos logístics, que són el que marcarà la capacitat de subministrar aquesta planta, venen donats per la capacitat que tinguis incorporar estella, que pot recórrer més distàncies a un cost més raonable. Bon dia. Xavi Fàbregas, propietari de la comarca de la Selva. En relació amb el que has dit, Mariner, realment... I l'etiquetatge de la biomassa al final sembla quasi gairebé un producte alimentari. A mi em sembla d'alguna manera un contrasentit, o sigui, del tronc haver de fer doncs, estella o pèlet per arribar en el fons a cremar-ho. No es poden dissenyar i instal·lar allò, plantes que puguin fer servir doncs, l'arbre, ja no dic sencer, però mig sencer o a trossos? A veure, respecte a si es poden o no, no ho sé, directament, si fos un negoci ja n'hi hauria algun. I la resta és un tema de costos. Cada producte té una sortida. El tronc, a veure, jo amb una distància de la meva planta raonable, jo sóc competitiu per preu amb aquest tronc. El tronc és una cosa que a mi em serveix per regular la humitat mitjana del meu producte al llarg de l'any. I que també em permet d'aquesta manera consumir estella d'arbre sencer. L'estella d'arbre sencer, amb els temes de lluites contra incendis, franges de protecció, etc., és un element clau, crec, per la gestió forestal d'aquest país. Jo no hi veig res en contra. Si jo tinc tronc que puc controlar la seva humitat amb una previsió de consum a la meva planta, podré incorporar sempre estella, estigui com estigui l'estella externa. O sigui, per tant, l'estoc de tronc és una part clau a l'hora d'operar una planta. Si jo tinc un proveïdor que a mi em destina la capçada i en canvi del tronc em vol fer estella de qualitat pel consum a l'Ajuntament de Begues, ell valoritza una part del seu producte a la caldera municipal de l'Ajuntament de Begues. Jo no tinc cap problema. És a dir, jo crec que són mercats complementaris i que cada producte té la seva utilitat. Jo, un desembosc que abraça sencer amb diàmetres petits, allò no va ni a serra ni va enlloc. Probablement és un aprofitament que si no està subvencionat no es faria mai. Per tant, si no hi ha subvencions, l'única manera és valoritzar l'arbre sencer i portar-ho a la planta, cremar-ho com a biomassa i ja està. Si tenim un producte de més qualitat, la qüestió és que es desenvolupi una demanda de més qualitat. Actualment, jo pel que estic veient, dels preus d'estella de qualitat que s'estaven de qualitat, vull dir, estelles G30, el 25% d'humitat per caldera domèstica o per caldera per una instal·lació municipal, està baixant el preu. Per què? Perquè hi ha més demanda, hi ha més oferta que demanda. Per tant, el que era esperable que això donés a un particular o a una petita empresa que vol fer estella de qualitat, doncs les expectatives estan baixant perquè el mercat tèrmic no s'està desenvolupant al mateix ritme que la quantitat d'empreses que estan fent aprofitaments. Està, això s'equipararà. L'entrada al mercat industrial, a la demanda de biomassa per usos tèrmics, també farà que hi hagi un altre tipus de producte pel qual aquesta indústria serà més competitiva i donar un valor afegit. Hòstia, és que cada cosa vagi al seu lloc i això passarà de manera natural i és una qüestió de mercat, de preus. Per tant, referint al que deia el Mario, el del preu just, és el preu del mercat. Te'l marca no el preu de referència, te'l marca el marge que tingui
el que se la juga, que es qui fa l'operació, el propietari, etc. I això marca la distància de la teva instal·lació, el consum, el patró de consum i la qualitat del combustible que tu vulguis. Jo crec que no hi ha més. Si algú sabia que una manera millor, encantat. Volia preguntar a l'Iberto Mas, que acaba de comentar que els propietaris, alguns no tenien interès d'explotar els boscos perquè trobaven que l'ús, la utilització del bosc estava molt regulada i tal, i que en canvi els usos que no estaven regulats, que eren potser els que els interessaven, no ho podien fer. I el que voldria demanar és si podies posar algun exemple d'aquests usos no regulats que són els que li interessarien fer. Mira, hi ha vegades doncs, que un propietari li interessa fer, et poso un exemple, un hivernacle. Miren el pla urbanístic o com es regula doncs, el tema d'hivernacles i veuen que no poden fer-lo. Poso un exemple. No? En canvi, doncs, ara l'Ajuntament, perquè llavors, la visió que tenen, jo no dic, a veure, no estic posant, evidentment jo no sóc propietari forestal i jo tinc l'experiència d'exemples concrets, però entenc que molts d'ells dius, bueno, ara em ve l'Ajuntament, que és el que m'ha dit que no, un hivernacle, ara t'interessa explotar els meus boscos, doncs et dic que no, no? Una mica l'acció-reacció, diguem-ho així, és d'aquesta tipologia, no? Moltes del que els comentava abans no és que ens vinguin i ens diguin és que vull requalificació, sinó que molts d'aquests propietaris tenen plans parcials, que estan en procés de desenvolupament i aleshores doncs, o tenen a lo millor doncs certes discrepàncies amb l'Ajuntament en quant al desenvolupament d'alguns plans d'aquests i aleshores doncs bueno, quan l'Ajuntament els crida doncs per parlar-ne en aquest cas de l'explotació dels seus boscos diuen, "Escolta, vosaltres no volem parlar." No, perquè tenim un contenciós amb aquest punt. Llavors, a veure, no és una generalització ni molt menys, però sí que es dona i per tant doncs això hi ha una desconfiança, diguem-ho així, en quant a l'interès real que pugui tenir l'Ajuntament. Soc Joan Botell, soc propietari forestal a Les Gavarres. És pel senyor Mario sobre aquest projecte Smart Forest que ha explicat, bueno, explicat les línies mestres, no, explicat una mica el que s'havia fet a Madrid. Jo crec que aquest projecte podria ser de molta utilitat per molts propietaris a Catalunya, però m'agradaria també, si pot explicar una mica, si s'han fet algun projecte aquí per a Catalunya i on són. Bueno, el projecte Smart Forest, tal com es planteja a Madrid, que sí que té el projecte Smart Forest té dos camps a Madrid. Un és la part forestal i un és, diguem-ne, la part industrial, no? per diferenciar-les. La part industrial és la col·locació d'una sèrie de calderes de biomassa al voltant d'aquesta explotació forestal, amb un radi de quilòmetres pertinent perquè sigui rentable, etcètera, etcètera, etcètera. I bueno, doncs això ho portàvem als enginyers industrials, no? I després la gestió, em sembla que eren 10.000 hectàrees forestals de la Serra Nord de Madrid, sí que bueno, doncs, es portaven, tenien una certa relació, però veritablement són com dos projectes molt associats, però dos projectes, no? La part industrial, el contracte és amb l'Ajuntament pertinent d'una caldera de biomassa. El que passa que en aquest cas a Madrid doncs, la compra del combustible de l'Estella es feia als companys forestals, no? Dintre de la mateixa empresa que gestionaven 10.000 hectàrees. Dintre d'aquesta part forestal doncs, hi havia la producció de biomassa i també la part lúdica. No? Hi havia, doncs, es va plantejar un hotel a grans termes. O sigui, tampoc soc gran coneixedor d'aquest projecte forestal, però hi havia aquestes cabanyes de fusta, tirolines, etcètera, creació de camins forestals, bueno, una sèrie de complements lúdics, però la part important era la generació de biomassa. Allà l'explotació la feien nosaltres, o sigui, amb els nostres equips, amb els nostres operaris, feien l'explotació del bosc amb els plans pertinents i després veníem l'Estella a Prodacos, clar, perquè el negoci era un conjunt, a les nostres calderes. Aquí a Catalunya
no podria dir noms, però sé que s'està valorant algun projecte d'aquest tipus, no? Que té una part més lúdica i una part més productiva, no? Per entendre'ns. Almenys jo conec dos que s'estan valorant actualment, però estan en una fase molt de desenvolupament. És complicat perquè nosaltres quan vam començar el projecte Smart Forest a Catalunya, pues, la veritat és que el tenir un 80% de propietat privada i a vegades molt atomitzada, pues, posar molta gent d'acord és complexa. A Madrid era més senzill perquè havies de col·locar, de convèncer només a un interlocutor. Sí, jo només els hi recordo que sí que la propietat està atomitzada, però tenim moltes associacions forestals de massissos i això podria ser útil per aquí. Sí, les hem utilitzat, o sigui, en el sentit que hem anat a parlar amb les associacions, no? Evidentment no podem anar a parlar amb 100 persones, no? per temps, per tal, però hem parlat molt amb moltes associacions de tota Catalunya. No li puc dir res més de projectes d'aquest tipus més Smart Forest. I tant. Santi Escoda, de l'empresa Ambitec. Una preocupació que jo tinc, és, o un interès, vaja, és saber si algú ha calculat el cost energètic que suposa exportar biomassa de Catalunya cap a Itàlia, saber si algú ha calculat això, reflexionar sobre si ens porta a bon lloc una globalització del mercat de la biomassa o interessa més treballar pel quilòmetre zero, no sé. I després també estic interessat en reflexionar i preocupar-nos sobre la qualitat dels treballs silvícoles i el futur del bosc a Catalunya integrant la biomassa. Ho dic a la taula en general, que respongui qui pugui. A veure, el tema d'Itàlia, m'imagino que algú ho ha calculat. Jo buscaria la gent de l'ICTA, de l'Institut de Ciència i Tecnologia Ambiental Autònoma, que es dedica precisament a calcular temes d'anàlisi de cicle de vida, i en temes de biomassa ho ha calculat. Independentment de si s'ha calculat o no, jo plantejo que de les ventades, de les nevades, de tota la fusta que hi havia a Catalunya, i que consti que són la meva competència, però de tot el problema que tenia aquest país amb una acumulació de fusta impressionant, es va treure gràcies a que a Itàlia hi havia un gran consumidor, que ara puguem estar parlant de mobilitzar fusta a gran escala per centrals que s'han fet aquí, que entenc des del meu punt de vista un benefici ambiental, treure fusta dolenta dels boscos, ni que sigui per cremar, és igual, perquè no té un altre valor, per mi és un benefici ambiental important. Per tant, l'energia cicle de vida i les emissions i la petjada de carboni, jo la deixaria per més endavant, en aquest cas. La biomassa quilòmetre zero, home, insisteixo, petites instal·lacions, l'exemple de Vegas és perfecte, però no tota la biomassa es pot pagar a aquest preu, evidentment. Sí, és desitjable. Sí, a un país en què no fa fred és més complicat estendre-ho a nivell de tot el país. Parlem, l'altre dia vam fer una reunió en el marc de la creació del clúster de biomassa a Catalunya, al Centre Tecnològic, i també estava parlant de que, a veure, això de cremar biomassa en determinats entorns prop de l'àrea metropolitana de Barcelona, per exemple, on hi hauria grans consums potencials, doncs segurament a nivell normatiu també pot ser un problema en el futur. Per tant, jo diria que el mercat anirà posicionant cada cosa en el seu lloc, que el dia que la Unió Europea decideixi valorar les emissions de CO2 del transport marítim de la biomassa, no des d'aquí a Itàlia, des de Sud-amèrica, des de Senegal, des de Moçambic, llavors aquell dia les coses es posaran a puesto. De moment, jo ho valoro positivament. Ha sigut una manera de dinamitzar un mercat que abans no existia, donant de feina a molta gent en un moment crític, i em quedaria aquí. Ja veurem cap on van les coses. I respecte a la qualitat de les feines forestals, precisament en un país en el qual per tallar un bosc has de fer 40 papers, en el qual l'administració està a sobre de cada aprofitament, més que a qualsevol altra comunitat autònoma, jo em quedo bastant tranquil. Ya está.
És una aportació. Jordi Codina, enginyer tècnic forestal. Et volia preguntar a tu, Raimon, bueno, una mica ha quedat resolt, ja el meu dubte, però em comenta algun subministrador vostre, a vegades, que per cobrir costos ha d'anar a les tallades mata rasa, que la que es posa en treballs silvícoles declarides no subvencionades, ho té fotut. Això em preocupa una mica pel fet que, esclar, que si has d'anar amb tallades mata rases i amb camins fets i a vora carreteres. Si no, no li surt a compte. Jo no coneixo tallades Matarrassa. Que sí, bueno, amb pudes, amb superfícies ara, petites. Sí, és un tema de... A veure, de subministradors n'hi ha de tot. Pot ser subministrador meu pot ser el 90% dels rematants d'aquest país. Vull dir que no... Bueno, o sigui, que jo dels, sé que és un dels habituals... Dels habituals et diré que normalment sí que vas a una tipologia de propietat en la qual puguis tenir el màxim rendiment. Sé que hi ha molts boscos que en principi hauria de ser fusta per biomassa, que si no hi ha subvenció per distància, per dificultat d'accés, pel que sí, evidentment, aquests treballs no es poden fer. Evidentment. Nosaltres marquem uns preus, que són els que marca el nostre producte, que al final és un producte que és l'elèctric, i aquests preus són els que han de cobrir els costos d'explotació i transport i el marge del rematant. Que un rematant tingui uns costos i un altre en tingui uns altres, aviam, d'això suposo que en parlarem més endavant, perquè bé, em sembla que ve el Llorenç Palomé, que és una persona que té àmplia experiència amb la mecanització de treballs forestals. La capacitat per treure un producte amb unes qualitats i amb uns preus ve, en certa manera, de la capacitat que tenen les empreses per adaptar-se a nous sistemes d'explotació. No estic parlant de sistemes d'explotació agressius, estic parlant de mecanitzar feines i pensar en logísticament on vas a fer un aprofitament. Si tu vas a fer un aprofitament a l'Alt Empordà per portar-me fusta a mi, doncs o et regalen la fusta o no me la portaràs, perquè el que costa és el transport. És a dir, cada aprofitament és un món. Jo et dic que nosaltres l'any passat vam comprar 100.000 tones, aquest any anirem sobre les 70.000 tones, el primer any per a les proves vam consumir 30.000 tones i no tinc cap problema. És a dir, material n'hi ha. Si algú em porta material és perquè s'hi guanya la vida. Tant si me'l porta a mi com si li porta a la competència com si se'n va a Itàlia. I jo, que jo sàpiga, la major part dels aprovisionaments, bueno, el 100% dels aprovisionaments que es fan en aquest país es fan amb cara i ulls i controlats per l'administració, tant a través de la Direcció General, en el cas dels boscos públics, com a través del Centre Privat Forestal, en els boscos privats. Per tant, entenc que a algú no li sortirà quan t'ha portat la fusta. Doncs no me la portarà. Al final és un problema meu. Si resulta que la gent no li sortirà, al final és un problema meu. Que si no et fa patir que quan es vagin esgotant aquests aprofitaments que surten a compte, esclar, i en un escenari de quedar sense subvencions per les aclarides convencionals, si el rematant no s'hi pot guanyar la vida i pel propietari no queda un duro, això poder s'estimarà més la gent no fer res que portar-te la biomassa. Pensa que hi ha una bona part, hi ha una bona part dels aprofitaments dels quals surt fusta cap a mi i cap a gent que fa el que jo faig, que no venen d'aprofitaments, no són excursions orientats a aprofitaments orientats a biomassa, són aprofitaments orientats a altre tipus de fusta, com fusta de serra per fer palet, i que d'aquests aprofitaments un 30 o un 40% ve cap a casa meva. El producte principal és fusta de serra. Per tant, no són aprofitaments exclusius per biomassa. No, és a dir, durant aquest primer any, això quan l'Ignasi ha fet la pregunta no ha acabat d'explicar, una bona part del que venia a casa era serradors que fan aprofitaments i el que no anava i el que havia d'anar a una altra destinació o el que es triturava, etcètera, en rodal, doncs al final ha tingut aquesta sortida. Tot el que fa aquesta gent fa més bona feina i diguéssim, pot anar més lluny a buscar un recurs que li és necessari i una part del producte és biomassa. Ve cap a mi o cap a un altre. O aprofitaments orientats exclusivament a biomassa? N'hi ha. No són tant el perfil d'aprofitament que ve a casa meva com el que se'n va a exportació. També t'ho dic. Perquè aquí els preus són més ajustats. No gaire, però són més ajustats. I aprofito, perquè m'ho has posat en safata i no he acabat de contestar. A les federacions d'associacions sí que hi hem col·laborat, amb Boscat especialment.
I en aquest any passat vam entrar unes 5.000 tones procedent de federacions i associacions. Aprofito perquè m'ho he deixat a l'aire. Llavors, tu, Mario, et volia preguntar que has exposat com a problema que els particulars no tenen calés perquè els bancs no en deixen, la pública perquè estan endeutats, però amb el que veiem de que s'amortitzen tan ràpides aquestes instal·lacions de biomassa i a més amb el suport de les empreses de serveis energètics que suposadament tenen gent amb peles, no, per invertir aquí, jo no ho veig tant com un problema, això que has exposat. No, no és un problema. O sigui, és bo, no, que surtin moltes sortides de possibles contractes que pugui generar més calderes de biomassa. El que passa és que si has de fer una nova... Jo em dedico més a l'administració pública. El client privat és un contracte mercantil i, per tant, aquí cadascú posa les seves clàusules i tal. Però què ens passa a nosaltres a l'administració pública? Pues que el model S, que sí que està molt implantat en altres temes energètics com l'enllumenat, amb el tema de la biomassa, pues no, a Catalunya sobretot no acaba de sortir un plec que es posi allà dalt i podem tirar, sobretot per temes municipals, que pugui tirar cap endavant. No, o sea, no s'està encaixant bé el model S a la biomassa, és el que està passant almenys a Catalunya. I això és un problema perquè al final hi ha empreses que tenen, pues, tenen poder de finançament i no podem anar perquè l'administració, pues, no treu aquests tipus de contractes. I per tant ens quedem al mig camí, no, de tot el treball, és el que passa. I després, una miqueta relacionat amb el tema del Raimon, no? O sigui, el que s'ha de tenir molt clar és que els negocis són molt diferents. O sigui, una instal·lació és molt diferent d'una altra. La instal·lació que tenen ells és molt diferent a la instal·lació que tenen a Vegas, però immensament diferent, no? Les qualitats de combustible són diferents i, per tant, s'ha de marcar un preu per cada qualitat de combustible. Ells compren molta quantitat, per tant, poden fer una economia més d'escala. O sigui, que el preu just s'ha de veure per client i tal. Nosaltres, per exemple, a diferència del que fa Consa, nosaltres hem pactat contractes de subministrament d'Estella a 15 anys amb el propietari, amb actualitzacions anuals, perquè la nostra Estella que necessitem és d'una qualitat, diguem-ne, alta. Nosaltres tenim contractes a 15 anys amb els nostres clients, per tant, jo m'he d'assegurar el subministrament a un llarg termini també, perquè el banc també, bueno, el banc o la meva empresa m'ho demana, i per tant s'ha d'entendre, no, el preu just. I una miqueta per recolzar el Raimon, no, cada instal·lació és un món, cada instal·lació necessita un preu just, al igual que cada propietari necessita un preu just, o cada rematant necessita un preu just, i cada productor, no? O sigui, per tant, jo recolzo en aquest sentit al company. En Jordi Reixacs, de l'Associació de Miralles de la Noia. Una pregunta pel Raimon. Has comentat abans que l'entrada de producte que feu, a vegades en tronc i a vegades és amb estella, i que part de l'entrada que feu entenc que també estalleu dins de la planta. Amb el tema logístic del transport, aquí hi ha diferències, perquè entenc que estallar a planta té un cost bastant més barat pel tipus d'estalladora que teniu, mentre que estallar fora doncs ens anem potser 5 o 6 o 7 euros més car per tona. Es podria en algun moment plantejar un tipus de transport mixta entre el tronc i l'estrella, bé sigui, diguem-ne, en comptes d'estallar a carregador, mig trossejar, i algun tipus d'estratègia de transport que fes tipus compressió, com fan els camions de les escombraries, i amb això aconseguíssim una logística més econòmica? Si ho inventes, t'ho compro. Ets una idea? No en tinc una idea. Havia mirat temes d'embaladores i això del cos, del procés d'embalatge és car, i el transport és poc eficient. Jo crec que no ens hem de tancar gaire les banyes. Aquí hi ha dos sistemes i crec que és difícilment millorable. Jo, evidentment, tinc un cos estallat molt menor, en part perquè són autoconsums de planta, i per tant el meu client, que és la planta, és qui paga el cost d'estallat, per tant m'interessa més el tronc. Però la base del tronc és que les entitats financeres i el client es quedin tranquil·les de que no hi ha un trencament d'estoc, de que vegin que sempre el pati està ple i en un moment donat poden
tirar més o menys. I després per regular la humitat mitjana de l'any, que és una de les altres coses que és complicat, sobretot quan mous grans quantitats. Jo dir-li a un rematant que li digui al propietari que s'esperi 3 mesos a l'estiu perquè jo se m'assequi, serà un problema. Per tant, també el tema logístic és clau, però que tenim molts factors, entre altres el risc d'incendis, bueno, que són els que et marquen, o senzillament la inquietud d'un propietari que no vol tenir la pila de fusta al costat de casa seva, que això és el que ens marca una mica la dinàmica del nostre subministrament. En qualsevol cas, nosaltres, al final, jo sí que el que faig és compro piles, contracto estallat, contracto transport per una part del combustible, o fem aprofitaments directament nosaltres amb la propietat i contractem els serveis, empreses de serveis. Això cada cop ho fem més per controlar una certa quantitat de tones que ens arriben segur. El tema logístic, al final, és un tema que per mi està bastant definit. Tenim la capacitat que tenim les carreteres que tenim, que també és un tema a considerar dins del tema, i tenim la capacitat de tones, per carregar tones que tenim. Per mi seria tan fàcil com, bueno, pujar la limitació de tones en carretera, si fos factible. Això solucionaria molt més temes que no pas inventar-se un nou sistema logístic fantàstic. No? Quan hi hagi més estalladores al mercat, també el cost d'estallar també baixarà. És per mi altres sistemes que es basen senzillament en la competència que poden fer que els preus surtin més arreglats. Perquè vosaltres com a productors depeneu d'una estalladora i d'un camió. Al final, el cost d'estallar el transport menja bona part del teu marge si no negocies bé. Per tant, aquí hi ha coses a fer. I en aquest sentit, com a associació i com a federació d'associacions, podeu fer molta més pressió com més volum de fusta manegueu. Jo crec que està més aquí a curt termini que no en inventar noves tecnologies, tot i que ja et dic, si les inventes, patenta-les, eh? Parlant d'electricitat i cicles combinats, vull dir, quan parlem de calentament i tot aquest tipus de coses, vull dir, això ja seria un altre tema. Però producció d'electricitat amb competència amb el gas natural, no sé, jo sempre he tingut moltes dubtes de que la biomassa sigui rentable a llarg plaç. Estem en el mateix. A veure, a Europa la tendència en producció elèctrica amb biomassa és a pujar. Totes les tèrmiques de carbó del nord d'Europa, que són les grans companyies elèctriques, el gran lobby europeu de companyies elèctriques, estan apostant per la cocombustió en biomassa per reduir tones de CO2. Només que tots aquests consumissin un 30% de biomassa en el seu procés, ja no hi ha biomassa al món. Per tant, amb això sí que hem d'anar al tanto, no amb altres coses. O sigui, a mi el que més em fa por és la capacitat d'exportació que tenim de fusta. M'estimo més que hi hagi un consum adequat a les necessitats del país i que no hi hagi exportació. El preu del gas, jo crec que tots arribarem on arribem, fins i tot els productors de pellets, sempre i quan no fem gaire nosa a aquestes grans companyies. Perquè si tu al pellet li poses l'impost que té el gas o li poses l'impost que té el gasoil, el pellet ja no es competiria. L'estella és una mica diferent. Jo, en quant a la biomassa per producció elèctrica, crec que en aquest país està tot de tibaneït fins a 2016-2017, llavors m'imagino que algú dirà que no pot ser, que això ha de tenir un grau de desenvolupament superior i per tant aquí hi haurà un cert recorregut, no massa, i que això no farà competència ni al gas. El tema de fracking, estem molt de sempre. Els americans estan sent energèticament autosuficient gràcies al fracking. Així, aquí no sé com acabarà. Jo vull pensar que a Europa això no tindrà gaire recorregut i que el preu del gas natural continuarà pujant. I si no, a la vista està els conflictes fa poc a Ucraïna
i fa un parell d'anys al nord d'Àfrica. Vull dir que estem depenent d'un recurs que no és produït aquí, per tant, té un cert risc, té un cert risc. I això, jo crec que fàcilment es farà compatible amb la producció elèctrica amb altres tipologies de combustible, no per la biomassa. Jo la biomassa com a gran productor, com a gran font de suministre per la producció elèctrica, no hi crec. Crec que sí, que n'hi caben unes quantes a plantes de biomassa que faran la seva funció d'acord amb la gestió forestal que es faci a cada zona, però no crec que sigui una gran amenaça per al gas natural. Per a usos tèrmics al nord d'Europa ja ho és, i superarà el gas natural. De fet, ja l'està superant. Per tant, no sé... Sí, a més el gas és una cosa que a efectes d'emissions, teòricament, les emissions del gas cremat i tal, fins i tot per a ús domèstic, les emissions de metà són baixes, però és que més d'un 4% de les emissions de metà que tenim al món venen perquè tu, entre que obres l'aixeta del gas i encens el misto, aquí hi ha una fuita. Vull dir que tampoc és un mecanisme segur. És a dir, teòricament tot és molt eficient i tot és molt segur, però el gas natural, com a combustible fòssil que és, doncs tindrà els seus detractors també. Llavors, al final veurem cap on va el mercat del CO2 i tot plegat, no ho sé. És molt més eficient, però una tecnologia que tu has de pagar com a consumidor quan està parada, i que nosaltres ens critiquen de que reben unes primes, etcètera, totes aquestes primes, al final, està molt bé, d'acord? No som competitius en quant a costos respecte a altres tecnologies, però quan una tecnologia està cobrant per estar aturada, llavors ja... Sí. Bueno, dona temps per una última. No, ja està, pues perfecte, perquè ja podem anar cap a la pausa a cafè. Moltes gràcies als tres ponents i d'aquí mitja hora ens tornem a veure.